ens hem adonat que tota la part del final petit, tot el que és el paviment està trinxat i està destrossat. Suposo que és pel pas de camions, de les obres que estan fent els pisos de la plaça 1 d'octubre. La pregunta és qui pagarà tot això o com s'esmenarà tot això. El paviment, hem detectat que pel rodament que s'han generat o hem dit per camions també perquè hem tingut les obres de la plaça d'octubre, etc. Aquí és una responsabilitat que entra dins també de la garantia de l'obra, i per tant aquestes actuacions es començaran a realitzar dilluns a la tarda. Per tant, dilluns a la tarda veurem que hi ha remenament amb alguns trams d'aquest de l'Empordanat, que es faran alguns talls, algunes seccions per rectificar el que no està bé i deixar-ho com toca, però és amb la garantia de l'obra.